I Mario Conde ha declarat avui a l'Audiència Nacional que els 13 milions d'euros que va repatriar a Espanya no tenen absolutament res a veure amb Banesto, l'entitat que ell va presidir. La seva compareixença ha estat voluntària. S'emmarca dins la causa que investiga si aquest exbanquer va cometre blanqueig de capitals, frau fiscal i alçament de béns. Conde va passar dos mesos a dins la presó el 2016 per aquest cas i avui ha declarat que totes les acusacions contra ell són falses. He puesto encima de la mesa todos los documentos que demuestran la falsedad y que demuestran que ese dinero no tenía que ver absolutamente nada con Banesto. Y por tanto, sencillamente, a pesar de lo que dijeron los medios de comunicación, lo que cuenta son los papeles y se acabó el delito de blanqueo.